Bé, bona tarda o bona nit a tothom. En nom de la Fundació Luro, benvinguts i benvingudes a l'acte de proclamació de la 63a edició del Premi Luro de Monografia Històrica, Humanitats i Ciències Socials. Després del parèntesi obligat de l'any passat, arran de la pandèmia de la Covid-19, estem molt contents de poder tornar-nos a retrobar presencialment el recentment renovat Ateneu Centre Cultural de la Fundació Luro, en un acte obert al públic per bé que també s'emeti en streaming a través del web premiluro.cat. Cedeixo en primer lloc la paraula al president de la Fundació Luro, el senyor Pere Carles i Sobirà. Il·lustríssim alcalde, senyor David Bote, regidors, membres del jurat, membres del patronat, amics, amigues, vaja, tots els que esteu aquí. Primera, felicitem-nos per poder-ho fer presencialment, d'acord? Que era una cosa que a nosaltres ens feia molta il·lusió aquest any i que hem anat tenint clara cap al final, però no hem deixat de dubtar fins a estar aquí. Jo crec que recuperar la presencialitat és molt important en les nostres vides i en els actes culturals. Seré ràpid, com sempre, en cap cas som els protagonistes de la festa, ho és el Premi Luro, però sí que volia fer una referència a com hem enfocat el Premi Luro aquest any. Haureu vist a baix que hem fet una exposició que el que intenta és acostar l'art i altres aspectes de la creació o de la documentació a la base del Premi Luro. Haureu vist des de originals del Premi Luro que es van presentar en el seu dia, a peces històriques que d'alguna manera són fetes servir de documentació per als que han escrit els premis i d'alguna manera ens permet donar-li un sentit més global a la història local o diríem el que ens envolta durant els anys i que segurament hi ha coses, com sabeu perfectament, que són els historiadors qui les han d'explicar. Sobretot perquè agafes un altre punt, una objectivitat, una distància i al final això ajuda a entendre molt les coses. Reivindico el paper de la història, la necessitat de saber què passa, per què passen les coses i un punt d'objectivitat que no vol dir que no s'hagin d'explicar les coses tal com són. Objectivitat vol dir el que vol dir. Voldria també agrair especialment a la Conxi Duró, que ha sigut la comissària a qui vam encarregar que ens ajudés a fer aquesta exposició i a unes quantes persones que ens han ajudat directament a fer-la possible. Em poso les ulleres per raons que s'han accelerat amb la pandèmia i és que de prop no hi veig. Bé, en primer lloc per la Maria Ribas Rosselló, que ens ha portat dibuixos originals del seu pare Maria Ribas i Bertran, i també en Marcel, en Joan i la Carla Alcoi, que ens han donat també dibuixos originals del seu pare l'Eduard Alcoll. L'Eduard Barceló ens ha col·laborat també aportant paper moneda de la guerra original. L'Arxiu Comarcal ens ha aportat memòria gràfica del projecte de desviament de la Riera de Siera el 1912. I finalment la Basílica de Santa Maria i el Museu Arxiu col·laboren aportant capçaleres de diaris, noucentistes, documents i imatges que de forma destacada, una de les quals de volta de l'església gòtica, la que representa el Martí de Sant Sebastià. L'haureu vist en una de les urnes a l'entrada. Dit això, torno la paraula a la doctora Roser Salicrú, sense, abans de fer-ho, agraint-li molt especialment la feina que ha fet aquests últims anys. La Roser segueix sent la secretària del Premi Luro, però fins no fa massa era la representant al patronat del Museu Arxiu. Aquest patronat es va formar fa uns anys amb una clara voluntat de voluntariat, d'acord? Només això. I és gràcies al compromís de gent que ens ha ajudat des del primer dia, el primer president, el Rafael Montserrat, el Jordi Sorinyach, l'Albert Roy, i en especial ara, perquè parlem del Premi Luro, de la Roser Salicrú. La Roser ha aguantat el premi, diríem, l'ha refet i ens ha ajudat a tenir una reconciliació, diríem, amb el paper que té el Premi Luro per la història del país. I ho dic perquè a vegades, quan tu vols prendre decisions amb immediatesa, t'equivoques. I per tant, tenir molt clar, ser perseverant i persistent amb els objectius, vol dir que les onades passen. Llavors, unes vegades tens més premiats, unes vegades en tens menys i de participants. Per tant, Roser, en nom del patronat, et vull agrair la feina feta aquests anys. Bé, no sé si tocava, però tanmateix moltes gràcies.
Procedirem a continuació a la presentació de la publicació del treball que l'any passat va ser premiat, guardonat amb un accèssit al Premi Luro, obra d'Ester Alsina i Galofré, titulat Dionís Baixeres, 1862-1943, un pintor entre el Maresme i els Pirineus i que constitueix el número 85 de la col·lecció Premi Luro. Com sabeu, el podeu adquirir avui mateix aquí o al llarg dels dies que hi ha l'exposició a baix, fins al 21 de novembre a baix. Després es posarà a la venda en llibreries i recordar o destacar que des de fa 6 anys tota la col·lecció d'obres premiades al Premi Luro són accessibles, consultables en accés obert a través de la pàgina web www.premiluro.cat i que per tant també en breu tots hi podreu trobar el llibre que presentem avui. Bé, doctorada en Història de l'Art per la Universitat de Barcelona el 2015, amb Premi Extraordinari de Doctorat, Ester Alsina és, des d'aquell mateix any, professora associada al Departament d'Història de l'Art de l'esmentada universitat, on actualment és membre del grup de recerca Gragmont, grup de recerca en Història de l'Art i del Disseny Contemporanis. En l'àmbit professional ha estat tècnica de museu de la Diputació de Barcelona a la Biblioteca Museu Víctor Balaguer de Vilanova i la Geltrú, on va comissariar les exposicions en homenatge al pintor modernista Alexandre Cabanyes. També ha estudiat diverses col·leccions artístiques com el llegat 1956 del Museu Víctor Balaguer, el Fons de Patrimoni de la Facultat de Belles Arts de la Universitat de Barcelona i la col·lecció Muñoz Ramonet de l'Ajuntament de Barcelona. Pel que fa a l'àmbit de la seva recerca, se centra en el món de les societats artístiques europees i el seu impacte en el panorama cultural del col·leccionisme i les exposicions. I també, lògicament, en la pintura catalana del segle XIX, de la fi del segle XIX i dels inicis, els primers decennis del segle XX, marc en el qual ha estudiat des del 2011 el pintor Dionís Baixeres, que protagonitza l'obra guardonada l'any passat. Per un bon motiu, i és que divendres passat l'Ester Alsina va ser mare per segona vegada, no ens pot acompanyar avui presencialment. Tanmateix, li donem la paraula a través d'un vídeo enregistrat al Paraninf de la Universitat de Barcelona, l'obra pictòrica del qual és precisament de Dionís Baixeres, el pintor protagonista de l'obra publicada. Passem doncs la paraula a l'Ester i en el supòsit que ens estigui mirant a través del web del Premi Luro la saludem i felicitem cordialment. Benvolguts i benvolgudes, ens trobem a l'espai més solemne de tota la Universitat de Barcelona, conegut com Saló de Graus o Paraninf, que va ser decorat en el segle XIX, l'època en què data aquest edifici d'Elies Rogent. Sento no estar amb vostès avui a la seu de la Fundació Il·Luro, però es dona el cas que hi ha una doble i feliç coincidència, i és que molt probablement el mateix dia en què es presenta aquest llibre dedicat al pintor Dionís Baixeres tindrà lloc el naixement del meu segon fill. Vull aprofitar aquestes paraules, aquesta presentació, per agrair a la Fundació Il·Luro i al jurat l'haver destacat una investigació dedicada al pintor Baixeres. Aquesta investigació va arrencar fa molts anys gràcies a la tenacitat del senyor Enric Orriols, a qui li agraeixo la nota introductòria que apareix en el llibre i que em va fer conèixer el doctor Francesc Fontbona, a qui li agraeixo també el pròleg i tota l'ajuda que m'ha brindat al llarg d'aquesta recerca. Han sigut anys d'investigació, anys de remenar arxius, documents inèdits, a part de llegir unes memòries inèdites del pintor que es conserven a la Reial Acadèmia Catalana de Belles Arts de Sant Jordi. No és casualitat fer aquesta presentació en l'espai més solemne de la Universitat de Barcelona, ja que en el Paraninf es troba ben representat Dionís Baixeres. Dionís Baixeres era un artista que va néixer el 1862 a Barcelona i que en 20 anys va rebre un encàrrec molt important, va tenir un gran èxit en la decoració a través de 3 grans plafons de temàtica històrica que poden veure darrere meu. Entre 1883 i 1885, i encoratjat pel seu mestre de l'Escola Llotja, Antoni Cava,
Dionís Baixeras va efectuar 3 grans plafons de més de 6 metres d'amplada, dedicats, el primer d'ells, al Quart Concili de Toledo, presidit per Sant Isidor de Sevilla, un plafó dedicat a Alfons X el Savi i un tercer dedicat a l'època d'Abderramant III a través de la representació de la civilització cordobesa. Eren pintures molt ben documentades, ja que Dionís Baixeras va viatjar fins a Madrid per pintar del natural objectes que apareixen després representats en aquestes composicions. I a més segueixen la composició típicament de la pintura històrica del segle XIX, en què el personatge principal es situa al centre i és emfatitzat mitjançant un gran tron o mitjançant una tarima, com poden veure en aquestes grans composicions. Tenia 20 anys quan Baixeras va efectuar aquest gran encàrrec, podríem dir el seu primer gran èxit, però no es va dedicar només a la pintura d'història. En aquell mateix moment, a finals del segle XIX, Baixeras ja excel·lia com a pintor de marines. Baixeras era un artista naturalista, no podem dir que fos un paisatgista pur, perquè el paisatge en la seva pintura actua com a teló de fons. El que li interessava a ell era reflectir els oficis, les activitats dels pescadors, dels calafatadors, de les palangreres, dels llops de mar. Per tant, el paisatge actua com a teló de fons, a diferència d'altres artistes com Modest Urgell o Enric Galvell, tots ells coetanis de Baixeras. Dionís Baixeras, a principis del segle XX, ja pintava les costes catalanes, i així ho reflecteix en el text d'inèdit que són les seves memòries, que va firmar quan tenia 80 anys, cap al 1942. Dionís Baixeras pintava Sitges, pintava Vilanova i la Geltrú. Si bé va començar representant el Port de Barcelona seguint un gran consell que li va donar Antoni Cava i que va seguir sempre fins gairebé el final de la seva vida, que era pintar del natural. Per això, en el llibre que avui presentem, podran trobar una fotografia d'un jove Baixeras amb una manta a la sorra de la platja de Barcelona, pintant del natural, pintant la llum del dia, fora de les aules de l'Escola de Llotja. A part de pintar Barcelona, a part de pintar la platja de Vilanova i la Geltrú i les platges de Sitges, Dionís Baixeras va estar al Maresme. De fet, a les seves memòries en detalla a diferents localitats, com per exemple Mataró, Montgat, Cabrils, a Sant Pol, etc. El 1918, Dionís Baixeras va fer una primera exposició a les Galeries Laietanes, si bé ell ja havia exposat a la Sala Parés des de ben jove i als Salons de París, però aquella exposició de les Galeries Laietanes li va donar tanta importància que li va dedicar un capítol monogràfic a les seves memòries inèdites. En aquesta exposició hi havia vistes del Maresme, com per exemple un dibuix magnífic fet a llapis d'un carrer del Masnou coronat pel campanar de l'església de Sant Pere, que va ser reproduït en una revista de l'època. Un any després, el 1919, Dionís Baixeras tornà a exposar a les Galeries Laietanes i aquest cop, de 17 obres, 5 eren vistes de la comarca del Maresme. Per exemple, hi va exposar el cementiri de Tallà, Sant Pere de Premià, hi va exposar vistes del santuari de la Cisa, com ell reflecteix en les seves memòries. Són unes memòries que detallen algunes localitats, alguns punts geogràfics que per ells van ser interessants, i em sorprèn com el Maresme va apareixent en diferents capítols de les seves memòries, i això és perquè li dedicava importància a aquesta font d'inspiració. Dionís Baixeras va excel·lir com a pintor d'escenes marineres, però alhora també s'interessava pel que passava en el món rural. A finals del segle XIX i també en el segle XX, Dionís Baixeras estiuejava a Sant Julià de Vilatorta i també va pintar a Llanars, a Camprodon, escenes de camperols, escenes de pastors. Són quadres de gran format, molt sovint, que reflecteixen costums d'una època que ja no existeix. Les seves obres, de gran qualitat pictòrica, arrelades en el naturalisme, són també una font documental, ja que representen els oficis dels pescadors, per exemple, de Mataró de principis del segle XX, o com vivien o com vestien els camperols d'Arbúcies el 1884. Per tant, són una eina fonamental per conèixer una realitat que ja ha desaparegut. A part de les escenes marineres i de les escenes rurals, Dionís Baixeras va excel·lir en el dibuix, tot representant una Barcelona que també
desapareixeria, ja que a principis del segle XX l'Ajuntament de Barcelona va convocar un concurs, un important concurs, en què animava els artistes a presentar obres que reflectissin aquella Barcelona que desapareixeria amb la construcció de la Via Laietana. Dionís Baixeras va guanyar aquell concurs, tot presentant una sèrie de fantàstics dibuixos sobre una Barcelona, la ciutat vella de Barcelona, que s'esfondria amb la construcció i l'obertura de la Via Laietana. Aquests dibuixos es conserven actualment a l'Arxiu Històric de la ciutat i, novament, són una font documental per conèixer uns paisatges, uns entorns, unes vistes que ja no existeixen. Si ens trobem al finals del segle XIX un Baixeras fent composicions històriques, a mitjans del segle XX trobarem un Baixeras pintant temàtica també religiosa, alguns retrats molt bons de gran qualitat, les escenes marineres que ja he citat i les escenes rurals. Tot això queda recollit en la primera monografia que per fi es publica i que per fi es dedica a Dionís Baixeras. I això és gràcies a la Fundació Il·luro, que ha guardonat aquesta investigació. M'agradaria que vostès gaudissin de la lectura d'aquest llibre tant com jo he gaudit fent-lo i que per fi es tregui de l'oblit un artista que mereix un lloc destacat en la història de l'art català. Moltes gràcies. Com que no podia ser avui amb nosaltres, la Fundació Il·luro va considerar convenient demanar a qui ha fet el pròleg del llibre, el doctor Francesc Fontbona, que fos ell qui ens acompanyés presencialment avui per poder dir unes paraules sobre l'obra de Dionís Baixeras i valorar l'estudi de la doctora Alsina. Doctor Fontbona, sisplau. Francesc Fontbona és membre numerari de l'Institut d'Estudis Catalans i de la Reial Acadèmia Catalana de Belles Arts de Sant Jordi. És un reconegut especialista en història de l'art, sobretot contemporani, que ha estat mereixedor de diversos guardons, autor d'incomptables publicacions i comissari de multitud d'exposicions de gran relleu, tant aquí com a l'estranger. A més, ens plau recordar que el doctor Fontbona va ser el comissari de la primera exposició que la Fundació Il·luro va fer del seu fons d'art, el paisatge en el fons d'art de la Fundació Il·luro, en un ja bastant llunyà 2014. Teniu la paraula. Moltes gràcies. Funciona? Sí. Jo estic francament molt content de ser aquí, en certa manera en representació d'Ester Alsina, perquè aquest llibre jo l'he vist fer. Ester Alsina és una persona d'una vocació molt intensa i paral·lelament a que anava fent la seva tesi doctoral, que precisament també ha sortit en l'últim mes publicada, o sigui que en molt poc temps li hauran sortit 2 llibres i un fill, doncs paral·lelament estava embarcada amb aquest en principi encàrrec de fer una monografia sobre Baixeras que li va venir d'un col·leccionista que després per qüestions de salut i una sèrie de coses no va poder tirar endavant, però ella sí que va acabar el treball. El llibre és una investigació que, si no és tan intensa com la investigació de la seva tesi doctoral, que es referia a un grup, la Societat Artística i Literària de Catalunya, en la qual Baixeras també n'era membre, sí que en canvi és una monografia de molt aprofundiment. Baixeras era un personatge que l'hem de reconèixer i ens n'hem de recordar d'ell, perquè no era un de tants pintors, era un dels pintors més ambiciosos de la seva època, era d'aquests pintors de la generació anterior al modernisme, que encara estaven amarats d'aquell naturalisme amb bona part d'influència francesa, i que ell, de fet, va ser fidel a aquest estil tota la seva vida. Però va ser un gran professional que té obra, entre altres llocs, al Metropolitan de Nova York.
perquè ell exposava en grans exposicions internacionals i a vegades tenia les adquisicions en les seves obres. Ell va ser un personatge molt relleu, va arribar en els últims anys de la seva vida, va ser president de la Reial Acadèmia Catalana de Belles Arts de Sant Jordi, ja a la postguerra, quan ell era molt gran, en un temps molt difícil, després de tot el trasbals de la guerra, i ell havia estat un dels fundadors del Cercle Artístic de Sant Lluc, que és aquesta entitat que va néixer a la Barcelona de l'últim quart del segle XIX com a revulsiu de tota una sèrie d'artistes, entre els quals, a part de Baixeres, hi havia Antoni Gaudí i hi havia els germans Llimona, que eren els dos fundadors principals, i hi havia tota una sèrie d'artistes als quals s'hi van anar afegint fins i tot gent jove que preferia anar a Sant Lluc en altres llocs, perquè Sant Lluc va representar, tot i que tenia un origen absolutament religiós, perquè Sant Lluc reaccionaven contra la frivolitat, per dir-ho així, que es respirava al Cercle Artístic de Barcelona, que és allà on formaven part els grans pintors del modernisme com Ramon Casas, Santiago Rossinyol i molts més, però tota una sèrie d'artistes van pensar que el Cercle Artístic de Barcelona, a part de tenir una tasca de formació i de reunió seriosa, també es dedicaven a organitzar cada any els carnavals i a organitzar tota una sèrie de coses que els de Sant Lluc van considerar que no tenien per què formar part de l'activitat d'un cercle. Aleshores van fer aquest cercle artístic, que encara avui està obert, i el cercle artístic també, i del qual al llarg del segle XX han format part entitats molt importants, no solament de les arts plàstiques, sinó també de la música, del cinema, del teatre, etc. Recordem, per exemple, que la Coral Sant Jordi, en certa manera, va ser molt temps integrant del Cercle Artístic de Sant Lluc. Bé, doncs Baixeres era un dels puntals de Sant Lluc, i va ser-ne president i va tenir un paper molt important dintre del que era la vida artística de la Barcelona i de la Catalunya d'aquella època. I passa que els artistes plàstics, que moltes vegades en el món cultural tenen un pes i un nivell semblant als grans escriptors, però tenen molta menys sort a l'hora de ser objecte de monografies públiques. Per una raó molt senzilla, que fer una monografia d'un artista plàstic requereix, a part d'explicar i analitzar i investigar la seva trajectòria i comentar la seva obra, requereix també unes il·lustracions que complementin aquests llibres. I això fa que molts artistes que tenen un pes tan important com puguin tenir, posin el nom que vulguin dels grans escriptors contemporanis d'ells, no tenen biografia. Per aquest motiu, perquè no hi ha cap editorial privada que es posi a fer monografies d'aquests artistes. I quan n'hi ha, que n'hi ha hagut en el país, hi ha hagut editorials especialitzades, recordo perquè a més també vaig ser-ne autor de l'editorial La Polígrafa, que feia tota una sèrie de llibres on van aparèixer les grans monografies sobre Mir, sobre Torres Garcia, sobre Nonell, jo vaig fer la d'Anglada Camarassa, sobre Jaume Mercader, sobre molts, però eren unes biografies que es feien perquè al darrere hi havia o un grup de col·leccionistes o uns hereus dels artistes que a base moltes vegades de desprendre's d'obra d'aquests artistes per cobrir el pagament, el finançament de les obres, es podien tirar endavant. Però si al darrere no hi ha tot això, cap editor privat s'embarca a fer una monografia d'aquest tipus i aleshores crea
un desequilibri que patim de que mentre, no sé, des de Verdaguer fins a Guimerà, passant per Carner o per Riba, tots tenen més d'una monografia a fons, doncs hi ha molts artistes importants, plàstics, que no en tenen cap. I per això, quan la Roser Salicru, que és membre com jo de l'Institut d'Estudis Catalans, en una sessió de l'Institut fora de programa, per dir-ho així, però ens va fer una crida dient que si sabíem d'algú que havia treballat el tema, que tingués relació amb el Maresme, doncs que ho tinguéssim en compte perquè es presentés al Premi Luro. Jo vaig recordar que acabava de redactar-se aquesta monografia sobre en Dionís Baixeras i que no tenia cap perspectiva de ser publicada. I doncs li vaig suggerir a l'Ester Alsina que es presentés i després l'èxit ha estat que va tenir el primer èxit en un any que no hi va haver premi i que el seu llibre ha pogut ser publicat. O sigui que gràcies a la Fundació Luro aquestes mancances que tenen moltes vegades les monografies d'artistes plàstics, en aquest cas s'ha pogut arreglar. I res més, només tornar a recordar a la seva autora, que per cert aquest currículum devia ser ja una mica antic perquè ara ja és lectora, no és com se'n diu d'això? És el que s'ha publicat a la solapa del llibre que va facilitar ella mateixa. Perquè ho va facilitar abans que guanyés aquesta plaça. Però ara ja és lectora, que és això que les universitats van canviant de nom. Jo quan estudiava hi havia els agregats, els adjunts, els catedràtics, els no sé què, ara tot ha canviat, però bé, lectora ja és un grau més alt del que era i és un grau que se'l mereix enormement perquè és una persona d'una intensitat, em dir això, que ha fet la tesi paral·lelament en aquesta investigació i a la vegada ha tingut família i a la vegada ha donat classes que se les pren amb una gran intensitat també i que val a dir que els seus alumnes sempre parlen molt bé d'ella. O sigui que congratulo d'haver estat aquí representant-la i no deixa de ser una esperança que el nostre ofici, el dels historiadors de l'art, que moltes vegades no som en el centre del focus de la cultura, de tant en tant també traiem el nas i demostrem que tenim alguna cosa a dir. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Deixeu-me sortir una mica de guió. Esperem que quan es faci la segona edició del llibre l'Ester ja pugui ser catedràtica i puguem corregir fer aquesta petita esmena. Bé, procedirem tot seguit a la lectura del veredicte del jurat de la 63a edició del Premi Luro, però abans és de rigor destacar la incorporació al jurat d'aquest any de la doctora Blanca Garí de Aguilera com a nova ponent d'Història Medieval en substitució del doctor Flocel Sabater, que l'any passat va acabar el seu mandat de 6 anys. Blanca Garí és catedràtica d'Història Medieval de la Universitat de Barcelona, formada a la Universitat Autònoma de Barcelona, on es va doctorar el 1984, a París i a la Universitat de Gènova. Blanca Garí treu una llarga trajectòria investigadora i acadèmica marcada pel seu caràcter interdisciplinari i per nombroses estades de recerca i de docència a l'estranger. Els seus interessos s'han centrat en l'organització del parentiu i del poder a la societat feudal, incidint en les estructures antropològiques del llinatge i les formes de resolució de conflictes a la societat feudal, en les relacions mediterrànies
i en els estudis de gènere i la religiositat i espiritualitat femenines a l'època medieval, que és la línia de recerca a la qual es dedica més intensament a l'actualitat. I procediré ara sí a la lectura de l'acta del jurat. Bé, acta de la reunió del jurat designat per emetre el veredicte sobre les obres que concorren a la 63a convocatòria del Premi Lourdes de Monografia Històrica, Humanitats i Ciències Socials, instituït per la Fundació Iluro. El jurat, integrat pels doctors Joaquim Nadal i Ferreres, que el presideix, Jaume Dantí i Riu, Blanca Garí de Aguilera, Oriol Olesti Vila, pel senyor Alexis Serrano Méndez i per la doctora Roser Sali Cruïlluc, representant de la Fundació Iluro, que actua com a secretària, s'ha constituït a Mataró el dia 12 de novembre del 2021. A la convocatòria d'enguany i de conformitat amb les bases del certamen s'hi han presentat 6 treballs, els títols dels quals són, per ordre de recepció, el primer franquisme a Mataró, 1939-1950. La ràdio a Mataró, 1922-1978. Expedient Nonell. Les campanes del feudal, història del castell de Mataró i de les nissagues dels seus senyors. El rol de la classe obrera en el carnaval a Mataró a la segona meitat del segle XIX i Salut i solidaritat, brigadistes i refugiats a Mataró. El jurat, després de les oportunes deliberacions, acorda atorgar el Premi Iluro 2021, dotat amb 6.000 euros i la publicació de l'obra, el treball que porta per títol El primer franquisme a Mataró, 1939-1950. I perquè tingui els efectes oportuns, els membres del jurat en donen fe el dia i de la manera abans esmentats. Per tant, tot seguit, procedirem a l'obertura de l'aplica de l'obra que el jurat del Premi Iluro 2021 ha guardonat, honor que, com és tradicional, cedim a l'il·lustríssim senyor alcalde de Mataró. L'autor de l'obra guanyadora de la 63 edició del Premi Iluro de Monografia Històrica, Humanitats i Ciències Socials 2021, titulada, com ha dit la secretària del jurat, El primer franquisme a Mataró del 39 al 50, és el senyor Jiménez i Blasco. Enhorabona i, si voleu prendre la paraula... Bona nit a tothom, moltes gràcies. Costa una mica, després de tant de temps, però defensar una mica i agrair tot el que significa això. En primer lloc, la Fundació Iluro. La Fundació Iluro, amb aquesta aposta per al Premi Iluro, està mantenint el que és
un dels pilars de la historiografia catalana, i penso que això és un mèrit innegable i que no es pot fer història de Catalunya sense consultar el Premi Luro, i amb això penso que el Premi Luro i la Fundació Luro té un reconeixement impressionant. En segon lloc, el que volia dir és el meu reconeixement i el meu agraïment en el tribunal per la seva benevolència. Segur que han jutjat el meu treball amb molta benevolència, perquè el meu treball és un treball fet en una situació, està fet enmig de la pandèmia, enmig del confinament, i una mica recull una mica aquestes tensions i aquestes situacions. I si m'ho permeten, voldria fer una referència a una mica a la gènesi d'aquest treball. Al desembre del 2019 va morir el meu pare. Després va venir la pandèmia i tota aquella situació tan complexa. I llavors vaig tenir ocasió de rememorar, i fent el dol, aquelles xerrades que teníem després dels àpats, principalment els dies de festa, que no s'havia d'anar a treballar, unes xerrades que s'allargaven molta estona, i en aquelles xerrades no hi havia televisió i per tant es podia anar parlant, i sempre hi havia uns temes recurrents, que si l'estraperlo, que si la fam, que si la policia, sobretot que no us fitxi la policia mai, el català, vigileu amb el català, la falange, i tots aquests temes anaven sortint una i una altra vegada. I quan el meu pare ja no hi va ser, vaig pensar, un dia t'hauries de posar a mirar a veure tot això, exactament com funcionava. I llavors me'n vaig anar a l'Arxiu Comarcal i allà vaig trobar uns amics com el senyor Alexis, la Georgina, i llavors també la senyora Clavell allà a l'Arxiu Municipal, que em va donar una informació molt interessant sobre la nova fraternitat, i a partir d'aquí vaig dibuixar, van sortir 1000 històries, i a partir vaig intentar dibuixar què és el que havia passat entre aquests 10 anys, aquests 10 anys que són molt importants, el primer franquisme, i em vaig trobar realment amb tot el que el meu pare m'explicava, i això és una mica el que he intentat transmetre en aquest llibre. He intentat transmetre que en el 39 hi ha uns senyors que han guanyat una guerra, i aquests senyors que han guanyat una guerra venen aquí i volen la seva part, i llavors comencen les depuracions i es comença a treure tothom que no els interessa, i aquesta gent es disputen els càrrecs a l'Ajuntament, però llavors també depuren la gent que està a Correus, la gent que està a les oficines bancàries, fins i tot arriben a depurar a les llevadores, és a dir, es fa una neteja, i en aquesta gent que es queden sense les seves feines, moltes vegades se'ls condemna el que el meu pare deia el pacte de la fam. Aquesta gent se'ls pren les bases de la seva subsistència. Però no és només aquesta repressió. Hi ha una altra repressió ferotge contra totes les persones que havien estat lluitant a l'exèrcit republicà. He pogut recollir llistes de centenars de persones que estan en camps de concentració, estan en presons, estan en batallones disciplinarios de trabajadores. És a dir, hi ha una repressió sistèmica contra qualsevol persona que hagués estat per activa o per passiva d'alguna forma vinculat. I llavors aquesta és una de les manifestacions, d'una de les coses més palpables d'aquest llibre, la repressió. I una altra és la precarietat i la pobresa. He recollit històries de persones que feien una truita amb un ou i la repartien entre els seus fills, entre 3 fills. I he recollit històries de gent que menjava llagosta. Vull dir, aquesta precarietat, aquesta pobresa, la dificultat, el racionament, que les botigues tenien 2 portes, amb una s'hi anava amb la cartilla de racionament i et donava la teva part, però si podies pagar te n'anaves per una altra i allà t'omplien el carro del que fes falta. I que mentre uns passaven gana, els altres amb l'estraperlo agafaven grans quantitats d'aquests queviures, els desviaven per altres conductes, els venien al mercat negre i feien grans fortunes. Una mica això és el que he intentat reflectir. I per tant, d'alguna manera m'agradaria que fos un homenatge a tota aquesta generació dels nostres avis i dels nostres pares que van viure en aquesta precarietat. I també un altre incís seria dir que en aquest moment que l'extrema dreta comença a aparèixer a banda i banda de l'Atlàntic, tenir en compte que aquests són els fills ideològics dels que aquí van provocar aquesta repressió i aquesta precarietat i aquesta misèria, i que això no ho podem oblidar. Gràcies. Bé, a continuació donem pas a la intervenció del president del jurat del Premi Luro 2021, el doctor Joaquim Nadal i Farreras. Moltes gràcies, bon vespre, il·lustríssim senyor alcalde, senyor president de la Fundació Luro, senyor director dels Serveis Territorials de Cultura de la demarcació de Barcelona, senyora directora de la Fundació, senyora secretària del jurat, amics i amiga del jurat, senyores i senyors. L'any passat
i en la distància d'una gravació per televisió des de casa meva a Girona, vaig tractar de mostrar el meu agraïment, que avui vull reiterar. No pas per ganes de repetir-me, sinó perquè per mi és obligat, avui presencialment, tornar a dir que quan em vaig assabentar que el patronat de la Fundació em proposava per presidir aquest jurat, em vaig emocionar. I em va tocar molt a fons perquè representava per mi una mena de connexió de caràcter intel·lectual i sentimental amb el Premi Luro, al qual jo no he concorregut mai i amb el qual no hi he tingut mai cap relació directa. Però, d'una banda, i és conegut i per tant no he pas d'amagar-ho, no? El meu oncle Jordi Nadal l'havia guanyat alguna vegada i durant bastants anys va ser president d'aquest jurat, exercint la seva proverbial rigorositat com a catedràtic d'Història Econòmica i com a professor que no en deixava passar ni una. I ell és el que em va posar en contacte amb el Premi Luro quan jo estava preparant, ara fa 53 anys, la meva tesina. I la meva tesina tractava de la introducció d'un impost borbònic a Girona després del final de la Guerra de Successió, el Reial Cadastre, i em va dir: t'hauries de mirar el llibre d'en Joaquim Llobet sobre Mataró, al pas de vila a ciutat i a cap de corregiment. I quan, acabada la Guerra de Successió, Catalunya és organitzada territorialment en corregiments i Mataró passa a ser reconegut com a cap de corregiment. I la veritat és que aquell llibre publicat per la Fundació Iluro, publicat per la fundació que convocava el premi, per mi va ser com una guia i el reconeixement d'una cosa que ara el premiat avui ha dit i que jo també vull repetir. I si ho dic de fora segurament té més sentit que si ho diuen els de Mataró mateix. Senyor alcalde, senyor president, el Premi Iluro, aquestes 63 convocatòries i aquests 85 són volums publicats, són un fonament de la historiografia catalana sense parió. No hi ha a cap altra població de Catalunya una col·lecció vinculada a un premi que tingui la densitat, la intensitat, el coneixement que es recullen en aquests 85 volums que ha publicat des de l'inici de la seva convocatòria la Fundació Iluro, atorgant o concedint accèssits al Premi Iluro. Per tant, el meu reconeixement a la Fundació i l'agraïment perquè, fent-me l'honor de deixar-me presidir aquest jurat, em lligaven amb la meva pròpia història intel·lectual i amb la meva pròpia història familiar, i això em permetia crear un vincle, un pont amb el que havien estat els meus orígens com a professor d'història. En segon lloc, ja ho ha fet el president de la Fundació, i toqui o no toqui, i això naturalment no sé si és ella que ho ha de decidir, hem de dir altre cop, ja l'heu aplaudit prou per reconèixer el paper que hi ha tingut, però deixeu-me dir que la Roser Salicru, com a secretària del jurat, fa les coses molt fàcils i ens ho deixa tot molt a punt. Si afegim un altre agraïment, que el jurat, aprofitant les facilitats que ens proporciona la secretària del jurat, li fa les coses molt fàcils al president del jurat, he d'admetre que la meva feina no és pas que sigui insignificant, però és molt senzilla. Ha estat molt fàcil aquests 2 anys fer de president del jurat del Premi Iluro. Deixin-me fer ara un repàs de les 6 obres presentades, fent al revés del que probablement hauria fet el meu oncle quan era president del jurat. És a dir, en comptes d'assenyalar els defectes una a una de les obres presentades,
tractaré de subratllar les virtuts, perquè totes 6 obres tenen virtuts que se'ls poden reconèixer i totes 6 tenen algun defecte. La que ha guanyat és la que té menys defectes i les altres que no han guanyat tenen virtuts, començant per 2 obres que són breus però que no són menors, que són l'Expedient Nonell sobre una família d'eclesiàstics d'Argentona i el rol de la classe obrera en el Carnaval de Mataró a la segona meitat del segle XIX. Un treball i altre, primer, afloren un tema que té interès per ell mateix i segon, un més que altre, és un treball de final de grau arrodonit, ben presentat, amb la bibliografia que s'escau, amb la presentació que es correspon, amb la recerca i la metodologia que li escau. És a dir, són treballs que els hi falta, naturalment, un plus, però que tenen en el tema que toquen i en la manera com el toquen aquell punt de fer-nos pensar que probablement una recerca més aprofundida podria significar en convocatòries futures del Premi Luro, o aneu a saber on, l'oportunitat de rebre un reconeixement que aquesta vegada no ha estat possible. Segueixen després d'altres obres. Una sobre la ràdio Mataró fins 1978, és a dir, fins que arribem al punt de la transició, això que ara alguns en diuen el règim del 78, i que representa un canvi de paradigma en la forma d'organitzar el sistema de llibertats públiques i col·lectives i alhora el sistema de la radiodifusió. Però la història de la ràdio a Mataró, com la de tants altres llocs de Catalunya, té un interès molt singular, que es vincula amb la forma de fer teatre des de la ràdio, la locució de poesia, de diàlegs, de monòlegs, en moltes de les emissores que amb caràcter aficionat proliferaven per diferents llocs de Catalunya, els pastorets, en fi, tot allò que representava un sistema de traslladar per la via de les ones radiofòniques una preocupació de gent, alguns de forma voluntària participaven dels elencs d'aquestes emissores i d'altres que ho feien de manera professional amb una voluntat de donar en aquest mitjà el paper que després el temps li ha reconegut, fins i tot més enllà de la pròpia televisió, com és ben sabut darrerament. I aquest llibre o aquest treball sobre la ràdio a Mataró, fet per un periodista, té moltes virtuts i una d'elles és el tema i la manera de tractar el tema i segurament li falta allò un punt d'ordenació diferent dels materials que es presenten i situar, per exemple, una reiteració de diàlegs incrustats en el propi cos del text com a apèndixos, de manera que probablement això hauria ajudat a arrodonir el llibre i a fer-lo més llegible i en un cert sentit digerible, però torno a insistir, el tema s'ho val, qui sigui que sigui l'autor, que naturalment nosaltres ho sabem, perquè no s'ha d'amagar, s'hi pot dedicar perquè és un bon tema i és un tema de futur. Hi ha un treball que alguns membres del jurat no estàvem en condicions especials de jutjar en profunditat, que és aquest treball sobre les campanes del feudal, història del castell de Mataró i dels seus diferents senyors, però tant la doctora Garí, que s'ha incorporat aquest any, com la doctora Salicru, ens aportaven prou elements com per assenyalar que aquest és un llibre i un tema de la història medieval de Mataró, sobretot concentrada en el centre del segle XIII, que té molt d'interès i que té molt valor i que ajuda a entendre de quina manera s'organitzava la societat medieval mataronina i de quina manera s'establien les relacions de poder a través d'una estructura, d'un artefacte de poder tan evident com el propi castell. El llibre és un llibre de molta envergadura i amb un volum d'apèndix molt notable que potser li faltava
un punt de maduració, un vi encara una mica verd, però en tot cas els he de dir que era un treball que marca un horitzó i té possibilitats de futur, per tant també en van fer una valoració positiva. I finalment arribem a dos treballs, tots dos concentrats en l'època de la Guerra Civil Espanyola i de la més immediata postguerra. Un sobre salut i solidaritat, brigadistes i refugiats a Mataró, i l'altre, que és el guardonat, pel qual reservaré un comentari una mica més extens després, el del Joan Jiménez Blasco sobre el primer franquisme a Mataró. Però tant per un com per l'altre, deixin-me recordar ara aquí que ja fa bastant temps Paul Preston, que s'ha dedicat extensament al que ha representat la Guerra Civil Espanyola i la repressió en el context de la Guerra Civil Espanyola, va escriure que la Guerra Civil Espanyola, que és claríssimament el prefaci i l'anunci de la Segona Guerra Mundial, la Guerra Civil Espanyola ha generat més literatura que la Segona Guerra Mundial. Hi ha més pàgines escrites i publicades, diu Preston, jo no ho he comptat mai, però em remeto al seu argument d'autoritat per dir que la Guerra Civil Espanyola ha generat una allau de publicacions de moltes menes que tenen molta envergadura. El dedicat als brigadistes i als refugiats de Mataró, jo fins i tot deia en un comentari amb un altre dels membres del jurat, fins i tot té un punt de tendresa i de poesia, si és que podem parlar de tendresa i de poesia en el context de la guerra i en el context de les privacions que representa la guerra. Però els dibuixos dels infants que es publiquen en aquest treball, com tants d'altres n'hi ha, són una autèntica delícia. Marcats per la guerra. No són dibuixos de flors i violes, són dibuixos marcats profundament per la guerra. Però què li hem trobat respecte a l'obra guanyadora? Que li falta un punt també de major articulació dels materials que es presenten. Fins al punt que en algun epígraf el títol és més llarg que les dues línies dedicades a aquell apartat. Després hi ha material que s'hi afegeix, però faltaria un punt més d'elaboració per convertir el treball en el seu conjunt en un llibre llegidor i, per tant, en un cert sentit, en un llibre publicable. De manera que jo crec que queda clar que era un treball amb un valor semblant en el del Castell de Mataró, però que li faltava un punt. I bé, anem a parar al treball del Joan Jiménez, que és el que ha estat premiat. Ell ho ha dit molt bé, jo probablement no hauria d'afegir res més. Però vostès saben que, crec que va ser l'any 2018, publicat l'any 2019, el Joan Jiménez va publicar un llibre amb el Premi Luro, i va obtenir el Premi Luro, amb el llibre Mataró 1936-1945, de la revolució a la repressió. 36-45. I ara aquest és el primer franquisme a Mataró, 39-50. Per tant, hi ha 6 anys que es solapen. No és que es solapi el tema tractat, simplement es solapen els anys. I si alguna cosa se li podria recomanar al Joan Jiménez a l'hora de publicar aquest llibre, seria segurament que no tingués tanta vergonya a autocitar-se i a fer el pont amb el seu llibre anterior. Per dir, escolta, jo ja vaig començar a parlar de repressió en el meu llibre sobre la guerra i ara en aquest sobre el primer franquisme hi afegeixo uns anys i afegeixo uns temes i afegeixo unes fonts. Perquè una de les coses que a mi m'inquietava i que naturalment anant en el llibre anterior s'aclareix suficientment és que, clar, el tipus de represaliats que apareixen
en el llibre sobre el primer franquisme i els llistats enormes que hi ha al darrere, alguns dels quals ell mateix ha esmentat, que tenen un gran interès per ells mateixos, nom a nom, persona a persona, família a família, professió a professió, adreça a adreça, amb un nivell de detall extrem, però aquest treball sobre el primer franquisme es concentra sobretot en una font municipal i a cavall de l'arxiu comarcal, que són els expedients de depuració, conseqüència dels informes polítics que elaborava la Guàrdia Urbana o la Policia Municipal de Mataró. Naturalment, en el llibre anterior es parla dels judicis militars sumaríssims, de les execucions, és a dir, de les penes de mort, i es parla de l'actuació del Tribunal de Responsabilitats Polítiques i com molts mataronins van ser objecte d'una repressió d'un rang diferent, alguns dels quals els hi va costar la vida. En aquest llibre baixem a un nivell més de tocar de peus a terra, de la més estricta quotidianitat, i en la quotidianitat hi apareixen algunes de les misèries que ha explicat el Joan quan ha explicat el seu llibre i que són, doncs, això, l'esprit venjatiu dels que han guanyat la guerra, dels que se'n volen lucrar i beneficiar ocupant càrrecs i esbandint en els altres i procurant establir tractes de favor o negocis lucratius a través de l'estraperlo i de més amunt del contraban, etc., que va donar lloc a nous rics emparats primer en la falange i després en el franquisme. Però aquí apareix en el conjunt del treball, doncs, a part d'insistir, els que apareixen a la causa general, els que apareixen en els expedients dels judicis sumaríssims dels tribunals militars, apareixen també, i en els del Tribunal de Responsabilitats Polítiques, apareixen aquests 1.300 expedients que ens parlen de l'extensió, de la profunditat, de la capil·laritat de la repressió franquista a Mataró. Naturalment, el llibre comença amb la pròpia guerra, analitza la gestió municipal i els canvis en la gestió municipal, les trifulques entre els diferents personatges que assumien responsabilitats, la vida quotidiana, la cartilla de racionament, els problemes d'abastiment, els que anaven sobrats i els que anaven mancats, els que només podien passar per una porta i els que passaven per dues, en fi, tot allò que afecta i que alguns, que ja tenim una certa edat, hem recordat, perquè els nostres pares ens ho han recordat, però procurant no parlar-ne gaire. Però allò, el pa té un valor, no deixar res a taula, menjar tot el que et donen, totes aquelles coses que estan lligades a una moral que es desprèn d'una societat esporuguida en el context del franquisme i en el que, com que a més hi havia restriccions elèctriques cada 2x3, etc., era un món molt complicat en el que hi havia gent que ho passava molt malament. I afegeixo una cosa que segurament no ha estat tractada, i si no en Joan ja em corregirà, però en Joan parla dels mataronins que es queden a Mataró. Però i l'exili? Com a Girona, com a Badalona, com a Tarragona, com a... És a dir, hi ha quasi 500.000 de persones que han de marxar. Alguns tornen i es troba que els han obert un expedient de depuració, per exemple, a l'administració municipal, i que no poden ser ni cuidadores, ni dides, ni no sé què. És a dir, l'extensió de la repressió en el context del primer franquisme no deixa res per verd. I, per tant, l'escala és els que maten, els que empresonen amb cadena perpètua perquè els han permutat la pena de mort, els que tenen pena de presó llarga i els que entrant o no entrant a la presó perden la feina.
perden la feina. Per tant, es troben desemparats d'allò que havia estat un dret que en un altre context i en una altra societat els hi hauria estat reconegut com a dret. I finalment els que no es poden quedar perquè per por o pel que sigui han decidit marxar i formen aquelles corrues de persones que per totes les carreteres, també la Nacional 2 al Maresme, marxant cap al nord, en direcció a la Jonquera i al pas del Portús, o els passos més secundaris de Portbou i Cervera o del Coll de Banyuls, o de la part de muntanya dels refugis republicans que es havien creat per protegir l'art itinerant, però tot això forma tot un conglomerat d'un món molt complex i que en Joan desgrana i desentranya amb molt de detall. Per tant, jo crec que aquest és un llibre que ha de quedar clar que es complementa amb el seu llibre anterior, però que porta nous noms, noves fonts, nous sistemes i mecanismes de repressió i que no estaria de més posar-hi 3 pàgines explicant la repressió anterior, en fi, els altres nivells de repressió, per acabar-ho de lligar i d'aquesta manera confegir el que podríem dir-ne un treball que, sumat en el ja publicat l'any 2019, aporti i complementi altres publicacions sobre Mataró durant la guerra i la més immediata postguerra, per exemple, els 2 llibres de la Margarida Colomer, que fan que Mataró sigui un àmbit d'estudi bastant treballat, bastant fresat, i jo crec que això juga a favor. I acabo. Acabo tornant al que podríem dir-ne la reflexió sobre el principi, sobre el meu agraïment a la Fundació, sobre el sentit del Premi Luro i de les publicacions que se n'han fet, el reconeixement que això és una aportació de nivell a la historiografia de Catalunya, perquè allò que jo vaig aprendre amb el llibre d'en Llobet, a qui vostès divendres passat van dedicar un homenatge amb motiu del centenari del seu naixement, doncs en Joaquim Llobet, allò que vaig aprendre del seu llibre és que aquest no és un llibre encara que parli de Mataró, d'història local, en el mal sentit de la paraula. És un llibre d'història de Catalunya que parla de Mataró. Història tout court. La història no admet nivells, excepte quan era simple erudició de caràcter localista que apilonava documents exhumats dels arxius i els situava en els apèndixos de les separates de determinades publicacions. Però en general, una bona historiografia no situa cap frontera entre la història local i la història. La majoria dels treballs publicats per la Fundació Il·luro són llibres d'història. Jo crec que, per altra banda, analitzats aquests 6 treballs presentats aquest any, podem dir que, és agosarat, però jo crec que podem dir que hem superat el dubte existencial. Vam tenir 4 l'any passat, 6 aquest any. M'he trobat a mitja tarda el president de la Fundació, diu, massa deserts, mira, a mi no em preocupa. Si el jurat troba que ha de quedar desert, doncs bon veredicte. Vol dir que és un jurat exigent i que aquell any ningú no s'ho ha merescut. Per tant, massa deserts no és un problema. Hi ha pocs originals. Hi ha hagut algun moment d'una punxa cap avall, però en general jo crec que no ens en faltaran mai d'originals. No en faltaran mai. I el premi és una fórmula exhaurida? No, tot el contrari. Segurament és el camí més directe per reconèixer el treball de gent que des de fa temps treballa als arxius, fa recerca, etc., i aporta materials nous que ajuden a explicar tot el que això representa. Ara, hi ha un camí a córrer, sí, s'ha d'obrir el ventall, s'han de fresar nous camins i des de l'arqueologia i la prehistòria
fins a la contemporaneïtat més estricta, hi ha tot un món per córrer. Hi ha un univers per córrer de temes. Si aneu a baix a l'exposició, veureu que hi ha un quadre en el que es reprodueixen els 12 o 13 o 15 àmbits temàtics que ha tractat d'una manera o altra o que han tractat els Premis ILURO. Economia, geografia, sociologia, estadística, història marítima, història agrària, demografia... En fi, és a dir, la temàtica és àmplia i la temàtica que admet les bases també és molt àmplia, perquè són llibres de recerca històrica i monografies també de caràcter humanitats i ciències socials. Per tant, el camp per córrer és enorme. I l'any passat em vaig permetre de dir unes quantes coses que avui podria i voldria repetir, ni que només sigui d'una forma molt elemental. Torno a la meva trobada amb el president abans de trobar-nos aquí. Ell em parlava de la fàbrica de mitjons de casa seva. Bueno, és que el tèxtil de Mataró té un recorregut encara en el terreny dels estudis empresarials, que en fi, no sé quants historiadors hi ha aquí a la sala, no us l'acabareu. No us l'acabareu, hi ha molt tema. Si afegim des de la prehistòria fins al món contemporani tot el que representa, per exemple, l'època medieval, el Renaixement, la Guerra de Successió, el segle XVIII, el barroc, el XIX, l'impacte del segle XIX a Mataró, la navegació, no recordo les mítiques cartes a Veracruz, però a part d'això, i qui diu això, encara hi ha molt camí, perquè hi ha empreses, hi ha arxius d'empresa, hi ha molts treballs a fer i naturalment hi ha algunes transformacions contemporànies al Maresme i a Mataró pel que fa a la urbanització intensiva de tot el litoral, pel que fa al retrocés i o l'especialització de l'agricultura a tot aquest litoral. En fi, hi ha tot un conjunt de temes que a dia d'avui, i pensant en el present i en el futur, estan en el guió de futurs premis ILURO que es puguin presentar en les properes convocatòries. Jo de veritat estimulo a tota la gent que és avui aquí, que ens està veient en streaming i que pensa en aquest premi, que sàpiga que tenen molt camp per córrer i que no se'ns acabarà la matèria. Moltes gràcies. Bé, després de la intervenció del president del jurat, encarem ja la recta final d'aquest acte amb els parlaments de Cluenda. En primer lloc, prendrà la paraula el senyor Andreu Felip, director dels Serveis Territorials de Cultura de Barcelona, que tenim entre nosaltres en representació de l'honorable senyora Natàlia Garriga, consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Bé, doncs, alcalde, regidor de Cultura, president de la Fundació i membres de la Fundació, president i membres del jurat. Molt breument us vinc a portar una afectuosa salutació de la consellera, però també, si m'ho permeteu, us volia dir personalment, per mi és un plaer ser avui aquí. Fa tot just 4 dies comptats que he entrat a treballar a la conselleria i aquest és el meu primer acte en el qual represento a la consellera i per tant estic molt content que hagi estat a Mataró i en els Premis ILURO. Evidentment també una felicitació al guanyador del premi, el senyor Jiménez, de part de la consellera, i una felicitació a totes i a tots, al cap i a la fi, per aquesta ja 63a edició d'aquests premis,
que tenint per objecte la promoció de la recerca, de la història, la difusió de la història de Mataró i del Maresme, doncs de fet es situen ja com a part d'aquesta història de la ciutat i de la comarca, oi? En tot cas, que això continuï sent així, que en aquesta etapa que començo ens puguem seguir trobant per treballar perquè això continuï sent així i encoratjar-vos a continuar en aquest camí. Moltes gràcies. Bé, i per acabar prendrà la paraula l'il·lustríssim senyor alcalde de Mataró, David Bote. Molt bona tarda a totes, molt bona tarda a tots. M'he anat anotant algunes idees en el que jo sempre considero el capítol més important, que és el del començament, que és el dels agraïments i les felicitacions, perquè tots sabem que després la gent comença a escoltar una mica menys i com a mínim que la part de felicitar i agrair quedi al començament. I comença amb una primera idea, que és recomanar-vos un llibre amb el pròleg d'en Quim Nadal sobre la correspondència entre en Josep Plas i en Vicenç Vives, que crec que és molt interessant. Com ell ha dit que en Jiménez no es citava a ell i ell no es podia citar a ell mateix, doncs jo aprofito per recomanar-vos aquest llibre que personalment crec que és molt interessant. La segona cosa que voldria fer en aquest capítol d'agraïments és, òbviament, felicitar a la Fundació. Estem en una fase de col·laboració molt forta. De fet, en el pressupost del 2022 estan els recursos necessaris perquè complim amb aquest camí que vam començar plegats a l'època també d'en Joaquim Fernández present a la sala, perquè la biblioteca de la Fundació passés a ser una biblioteca més de la xarxa de la ciutat i, per tant, no només felicito per aquesta col·laboració, però també compartir aquesta bona notícia que s'ha de produir al llarg del 2022. I també per felicitar-los per la tasca que fan. Ara fa uns dies ens trobàvem en aquesta mateixa sala per presentar aquesta sala, la redistribució de l'espai, la construcció o la posta en escena, en marxa d'aquest Ateneu i que estic convençut que vindrà molt bé també a la ciutat, a la seva vida cultural i també al seu futur i que se sumarà a aquesta exponenciació dels actius del centre de la ciutat i de l'eix cultural de la Riera. Com sabeu, també el 2022 entraran en marxa el Cafè Nou, l'obertura del Cafè Nou, la presó i també començaran les obres del casal de la plaça Espanya, en el qual hi haurà un espai important per als joves i per tant que li donarà una força encara més empenta i força a l'eix cultural de la Riera, que té un paper en el conjunt de la ciutat molt important per al present i per al futur de Mataró. I també, com ha dit el president del jurat, i aquí, com ha dit el president, aquest dubte existencial, primer que estem aquí i per tant ens hem de felicitar amb molts significats que això té, perquè hem passat una pandèmia, però també perquè ja en portem 63 edicions del Premi i hem passat aquest dubte existencial si és que alguna vegada el vam tenir. I aquí voldria fer un incís també, com ha fet en Pere, agrair a la Roser la seva tasca incansable perquè el Premi continuï endavant. I acaba aquest capítol d'agraïments agraint a totes aquelles persones que han presentat els seus treballs, perquè sense treballs no hi ha premi, com ha fet el Quim. Jo crec que ha fet molt bé d'anar explicant també què és el que el jurat ha valorat, perquè estic segur, fent servir les seves paraules, que marquen horitzons i camins que continuen de cara a properes edicions. I, òbviament, felicitar el Joan per al seu treball. M'ha fet gràcia això que ha dit el president del jurat de no deixar res en el plat, perquè això explica una part de la meva fisionomia. Són encara uns quants els que són víctima d'aquella manera de fer. Però més enllà de la broma, és un moment important de la nostra història, és un moment important de la història
que hem d'entendre i sobretot ens hem de conjurar perquè no es torni a repetir, perquè potser aquelles etapes que pensàvem que estaven més oblidades estem veient a tota Europa com estan agafant una força i una volada que almenys jo crec que som uns quants els quals ens preocupa i que ja tenen països al capdavant dels quals hi ha persones amb una ideologia semblant a la que condemna o explica, descriu el Joan en el seu llibre. Amb això acabo. Crec que, com deia, que és important el premi, és important també la temàtica guanyadora i si em permeteu també ens voldria fer uns afegits per què per mi el premi és important i celebro que des de fora se'ns valori i que a casa ho puguem seguir gaudint. Ara abans de l'estiu hi havia organitzada, i aquí a la comissària i alguns dels que ho van impulsar, una exposició sobre tots els cartells de santes de la nostra ciutat, gairebé tots. I l'exposició recull la polèmica, en alguns casos, que havien suscitat els cartells. La veritat és que quan una cosa canvia, això ens genera sempre una mica d'intranquil·litat, però en el cas dels cartells és una qüestió de gustos, però en general els canvis ens generen molta incertesa i per tant ens generen una mica de neguit. Però igual que en altres moments no ens ha hagut de fer por acceptar aquests canvis i anar-los treballant, jo crec que el Premi Luro, reconèixer la nostra història, revisitar la nostra història ens permet veure com la ciutat de Mataró sempre ha estat capaç d'activar transformacions que pensaven i que han anat més enllà del seu futur. Jo recordo les obres del clavegueram, el primer tren, el propi Tecnocampus a la història contemporània de la nostra ciutat, perquè malgrat de vegades ens agradaria que les coses no canviessin i que la vida sempre fos com a la que estem acostumats, per preservar el nostre benestar sempre hem de ser capaços d'activar aquestes transformacions. I crec que conèixer la història i conèixer com hem anat fent les coses al llarg del temps ens dona aquesta força per veure que els canvis acaben, és millor acceptar-los que no pas sometre's, com deia el psicòleg, i quedar-ne atrapats. I crec que en aquest conèixer hi ha també, com deia, el paper de la reivindicació, hi ha alhora també el paper de l'autoestima, de veure com ha estat sempre capaços de solventar i superar els obstacles que la història ens ha anat posant al davant, com hem anat assumint aquells canvis i treballant aquells canvis que ens han permès treballar el futur amb optimisme. I també l'última cosa que volia compartir amb vosaltres és aquella frase del Xavier Marcet, des d'innovar des d'allò que ja sabem. Innovar per saber trobar solucions, però des de, com deia el Xavier, des d'allò que ja sabem. I el que sabem és la història de la nostra ciutat, que, com ha dit, aquests 85 volums, queda també recollida en els Premis Luro i crec que són els 3 motius per als quals ens hem de congratular de tenir aquest premi tan viu i tan fort per seguir mirant endavant. Per reconèixer aquelles situacions que no volem de cap de les maneres que es repeteixin, per tenir l'autoestima de conèixer aquells moments que hem viscut de dificultats i que amb esforç, innovació, amb ganes de tirar endavant hem estat capaços de tirar endavant, i també per conèixer-nos millor a nosaltres mateixos, per, com deia el Xavier Marcet, innovar en aquelles solucions que avui dia necessitem. Crec que són 3 raons de pres perquè celebrem aquestes 63 edicions dels premis, perquè n'estiguem molt orgullosos i per, com deia al començament, agraïm a la Fundació, al jurat i a tots aquells que fan possible la seva celebració que avui estiguem aquí. Perquè des d'aquesta coneixença estic segur que mirem al futur amb més esperança i amb més optimisme. I acabo, com ha dit el doctor Nadal, que el llibre del Joaquim Llobet és la història de Mataró, però també és la història de Catalunya, aprofito perquè demanem alguns calerons, a veure si entre tots... I penso, és una cosa no només de Mataró, també és de Catalunya, doncs parlarem amb la Generalitat, perquè estic segur que aquest llibre, com vaig dir l'altre dia, s'ha de reeditar. Moltíssimes gràcies, molt bona nit a tots i seguim endavant.
Bé, doncs, amb les paraules de l'alcalde donem per acabat aquest acte. Moltes gràcies a tots i a totes els que ens heu acompanyat presencialment des d'aquí, també els que ho heu pogut fer amb streaming des de casa. Enhorabona de nou a l'Ester Alsina per la publicació del llibre i per totes les coses que avui hem sapigut, i també a Joan Jiménez i Blasco pel seu 4è Premi I Luro. Bona nit a tothom i fins l'any que ve.